Comencem aquesta segona part de les celebracions, amb aquesta conferència que estem tots esperant per a la presentació al director de Càritas, Francesc Roig. Molt bon dia. Reiterem de nou des de l'equip directiu de Càritas l'agraïment per aquesta extraordinària acollida que vol dir confiança. I això ens gratifica per un costat, però ens estimula per l'altre. Sentir la confiança dels que t'acompanyen i observar el compromís compartit i col·lectiu no deixa de ser un repte. Clar, perquè no et pots aturar, has de seguir, sobretot quan t'espitgen. I quan un se sent espitjat, socialment parlant, perquè els reptes són increïblement constants, us he de dir que en aquest moment en què tot apunta que hi ha una certa sostenibilitat de l'economia, certa, i vol dir que la crisi de moment no baixa més, Càritas ha tingut com a contrapartida un gran increment de solidaritat per moltes persones. A més crisi, més solidaritat. I aleshores vam pensar que la millor persona, o com a mínim una de les millors, que avui ens podria acompanyar en aquest acte, diguem-ne, acadèmic, és en Xavier Casanovas. Ell és actualment el director de la revista Cristianisme i Justícia, que molts dels aquí presents teniu una lectura assídua. I per tant, no fa falta que us en parli. El contingut de la revista parla per si sola. En Xavier Casanovas, aquesta revista és de la Fundació Lluís Espinal. En Xavier Casanovas és llicenciat en Matemàtiques i màster en Gestió d'Empreses. Anteriorment havia treballat a Oxfam Intermón i al Casal Loyola de Barcelona. Coordina la plataforma per una fiscalitat justa i ha participat activament en les últimes edicions del Fòrum Social Mundial i en l'organització del Fòrum Català, Fòrum Social Català. Col·labora en diferents projectes solidaris relacionats amb el món de la immigració i també de l'economia social. Amb aquest marc, bastant definitori del seu camp d'acció, avui ens parlarà de 5 grans reptes socials per aconseguir un món menys ferit, menys globalitzat i més canviant. Bueno, primer de tot, el que faré una estona, una petita, diguéssim, xerrada o exposició, i m'agradaria també que després tinguéssim una estona, una breu estona, almenys de diàleg, amb tots els que esteu aquí, sou molts i moltes, però estaria molt bé també poder veure com copseu la realitat avui. Voldria començar, primer de tot, amb un agraïment molt gran a Càritas, per haver-me convidat, no sé si soc mereixedor d'estar avui aquí, però sobretot una sincera felicitació en aquests 50 anys, en aquest 50 aniversari, de treball i lluita i sobretot d'esforç col·lectiu. Si per alguna cosa ha destacat Càritas en la seva trajectòria és per haver estat sempre al costat dels últims de la nostra societat, i que en clau cristiana podríem dir que són, de fet, els preferits als ulls de Déu. El prestigi d'aquesta entitat, de Càritas, és notable, entre creients i no creients, entre gent d'església i gent molt allunyada de l'església també, entre els amants de la solidaritat i alguns detractors també de la caritat, tots i totes coincidirien en què la nostra societat no seria igual sense el treball ingent i eminentment voluntari, sense tantes i tantes hores, de la gent que forma part de Càritas, fins a l'últim racó, fins a l'últim local parroquial. Així que gràcies de tot cor, gràcies per aquests 50 anys i perquè feu ben viva també aquesta església que hauria de ser o és, de fet, església servidora dels pobres, com diu aquesta última instrucció pastoral, molt interessant, si no he llegit de la conferència episcopal, església servidora dels pobres. I per tant,
Càritas ens fa sentir orgullosos de pertànyer en aquesta comunitat eclesial. I qui sóc jo, d'alguna manera, i en nom de qui parlo? Doncs dir-vos, primer de tot, com us deia abans, que no em sento massa mereixedor d'estar avui aquí, però si hi soc és en qualitat de director de Cristianisme i Justícia, com em presentava el Francesc. Cristianisme i Justícia és un centre d'estudis dels jesuïtes de Catalunya amb 35 anys de trajectòria en l'anàlisi social des d'una perspectiva creient, des d'una perspectiva teològica. Hem volgut posar sempre el diàleg entre les ciències socials i la teologia al servei d'un món més just, al servei de la transformació de les estructures que generen injustícia. I, per tant, denunciant sempre des del compromís i proposant alternatives de transformació d'aquestes realitats que generen injustícia. Una anècdota que m'agradaria comentar és que un dels primers quaderns que es va publicar a Cristianisme i Justícia, un quadern que es deia L'atur i el salari ciutadà, va ser escrit per Juan García Nieto i va ser els primers dels anys 80. És un quadern que va ser enviat a tots els treballadors i voluntaris de Càritas de tot l'estat espanyol i en aquest quadern, d'alguna manera, s'obria el debat, un debat molt important, que era el debat del salari ciutadà, que finalment es va acabar dient les rentes mínimes d'inserció, el que avui en dia coneixem com les PIRMI. I si avui en dia d'alguna manera és possible tenir aquesta ajuda última per als més necessitats de la nostra societat, doncs és gràcies també a aquesta col·laboració en què ja des dels bons inicis va fer Cristianisme i Justícia i Càritas. Aquesta relació es tancava, de fet, ara fa ben poquet, l'any 2010, vam publicar aquest darrer quadern, potser a alguns us sonarà, ara ja fa uns anyets, ja fa 5 anys, però aquest quadern, Una mirada a la pobresa, cors que hi veuen i actuen en conseqüència, va ser publicat conjuntament amb Càritas Diocesana de Barcelona, en aquest cas, i volia ser, d'alguna manera, una mirada a una realitat ja en crisi, l'any 2010, una crisi que va començar el 2008, doncs el 2010 ja vivíem profundament aquesta crisi inhumana i volíem posar una mirada als rostres que estaven patint aquesta crisi i acompanyar també a tots aquells voluntaris que s'acosten en aquesta realitat per intentar de transformar-la. Per tant, com veieu, la relació de Cristianisme i Justícia amb Càritas és històrica i, per tant, em fa molta il·lusió poder estar aquí avui representant a la meva entitat. Tot allò del que avui us parlaré no és obra meva, per entendre-ho, sinó que és obra del conjunt de persones, professors universitaris, intel·lectuals, també gent del món social que formen part de l'equip de Cristianisme i Justícia. I, per tant, faig meva avui aquesta reflexió, que és una reflexió pròpia del centre. Comencem, doncs. Agafaré... Perdoneu. Com titulàvem aquesta ponència, no era fàcil, perquè es tractava d'alguna manera de tenir una visió àmplia del nostre món i l'hem titulat d'aquesta manera, 5 grans reptes socials per un món ferit, globalitzat i canviant. I alguns us deveu preguntar quins són exactament aquests reptes dels que parlaré. M'agradaria, primer de tot, fer unes pinzellades ràpides de quin és aquest món, aquests adjectius amb els quals jo he qualificat el nostre món, per què es caracteritzen. I per tant començaré dient que vivim en un món ferit. I us poso una imatge. Suposo que a tots us sonarà aquesta imatge que veieu aquí. Suposo que us sona, fa 2 o 3 setmanes, no ho recordo, en els rajos X del control aduaner de Ceuta es podia veure la silueta d'un nen ficat en una maleta. La desesperació d'uns pares que volen una oportunitat per al seu fill pot arribar a fer bestieses com aquesta. Aquesta és una imatge claríssima d'un món ferit, d'un món que té ferides obertes i que no sap com tancar. Les xifres d'aquestes ferides que assoten el nostre món són enormes i en sonen i les coneixem. 38 milions de persones desplaçades al món per causa de conflictes bèl·lics. Més de 3.000 immigrants morts intentant creuar el Mediterrani el darrer any. Aquestes altres imatges a les que cada cop ens anem acostumant malauradament més. 10.000 nens que moren cada dia de gana per causes relacionades amb la malnutrició i podríem continuar. La ferida, doncs, és clar que és oberta i que no es tanca. Qualificàvem el nostre món de ferit, però també de globalitzat. I potser la globalització podríem dir que és el caràcter cultural que més condiciona en aquests moments les nostres vides. Ho sabem, les distàncies s'han escurçat, la comunicació s'ha fet instantània, la vida s'ha accelerat i d'alguna manera el món se'ns ha fet petit. I d'aquesta globalització n'estem traient moltes coses bones, però també moltes coses negatives.
Som capaços de globalitzar la circulació de mercaderies, la circulació de capitals, però no la circulació de persones. Afavorim l'intercanvi de capitals, però posem valles cada cop més altes a l'entrada dels nostres germans. Una globalització, doncs, que és com una espasa de doble fil i que no sabem massa bé com manegar i que, de fet, ha vingut per quedar-se. És un caràcter cultural del nostre món que ha vingut per quedar-se i que haurem d'aprendre a lidiar amb ell. I, finalment, vivim també en un món canviant, un món realment accelerat. Segur que molts d'aquí estem o no deixem de sorprendre'ns, no? Així com fa 50 anys, doncs avis, pares i fills probablement treballaven de les mateixes professions, no? I quan un estudiava sabia que treballaria d'allò tota la vida. En aquests moments, els nens que neixen avui en dia treballaran en professions que encara no existeixen. L'impacte que rebem també de quantitats ingents d'informació, no? Ens parlen d'aquest món en contínua acceleració, no? Algunes xifres que jo crec interessants a remarcar. No? Sembla que avui en dia, en un sol dia, el volum d'informació que arribem a rebre via els mitjans de comunicació equival a la contingut d'informació que hi ha en 174 diaris. 174 diaris, els diaris de paper, diguéssim, de tota la vida. No? Cada minut que passa, al món s'envien 200 milions de correus electrònics. Cada minut. Es realitzen 2 milions de consultes a Google. No? Podem imaginar la velocitat doncs, en la que es mou aquest món en el que vivim. Probablement podria estendre'm i podríem anar descrivint clarament els adjectius que caracteritzen el nostre món, però una cosa és la que m'agradaria que us quedés clara, i és que, com diem a Cristianisme i Justícia, no estem vivint una època de canvis, sinó el que estem vivint realment és un canvi d'època. Què vol dir això? Vol dir que les coordenades que fins ara ens servien per entendre el nostre món han canviat. I cal entendre quines són aquestes noves coordenades per poder, d'alguna manera, incidir i transformar la nostra realitat. Entro, doncs, en quins són aquests 5 grans reptes. Són 5 que jo he cregut que eren o englobaven molts dels reptes que ara tenim per davant. Podrien ser uns altres, després, en l'estona de diàleg, segur que ho podrem compartir i comentar. El primer gran repte és el de la gran desigualtat, o com alguns economistes han titulat el repte de la gran divergència. Fa referència al procés d'augment de les desigualtats que s'ha vingut durant els darrers 30 anys. Les desigualtats entre rics i pobres, segons la OCDE, els estudis dels països més desenvolupats, ens diuen que s'ha situat en el seu nivell màxim des de fa 30 anys. La diferència s'ha disparat, evidentment, per culpa de la crisi, i en els 34 països de la OCDE es fa evident que el 10% de les persones més afavorides, el 10% de les persones més riques, posseixen el 50% de la riquesa, mentre que el 40% dels més pobres només tenen el 3% de la riquesa, en els països desenvolupats, en els països de l'OCDE. Si mirem i fem una lectura històrica de com hem arribat fins aquí, després de la crisi del petroli, als anys 70 i sobretot a partir dels anys 80, una sèrie de polítiques de tall neoliberal caracteritzades per 3 qüestions. Primer de tot, la reducció mínima, la reducció a una mínima expressió de l'Estat, la llibertat de mercat econòmica sense barreres, com a segona característica, i sumat això a l'augment del pes de l'economia financera, han donat lloc a aquest augment imparable de les desigualtats a nivell mundial i país per país. Ara, de fet, ja no ens hem de preguntar, i abans s'esmentava, crec que en la homilia del senyor arquebisbe en feia esment, ja no ens hem de preguntar com fer per créixer, com fer per produir suficients aliments per tothom, sinó que ara la pregunta és com redistribuir-los. La pregunta de l'economia en el segle XXI és com pot ser que estiguem produint suficients aliments perquè ningú mori de gana i continua morint gent de gana. Aquest fenomen de la gran desigualtat, alguns economistes crítics l'han anomenat el fenomen d'acumulació per despossessió. I m'agradaria explicar-vos bé com funciona aquesta idea de l'acumulació per despossessió per entendre com hem acabat construint una societat tan desigual. Primer de tot, és un procés de gran financiarització de l'economia, és a dir, la importància del capital financer, cada cop més creixent, com a protagonista econòmic i polític. Els agents del capital financer són d'alguna manera qui ens estan imposant els seus interessos. Algunes xifres en aquest sentit. La meitat del comerç mundial en aquests moments passa per paradisos fiscals, la meitat del comerç mundial. I el 60% d'aquest comerç mundial es dona entre empreses que són del mateix grup. Però el problema és que l'acumulació no es dona tant
en la producció de béns i mercaderies, sinó que es dona sobretot en mètodes financers. Només un 7% dels intercanvis econòmics mundials estan relacionats amb l'economia productiva. Això vol dir el següent, que el 93% de l'economia mundial és en aquests moments financera. Aquest augment de l'economia financera ens ha portat cada cop a la necessitat, és a dir, aquesta economia, aquest capital circulant en el món, el que necessita és mercantilitzar cada cop més espais de la nostra vida. El que fins ara havia estat protegit d'alguna manera per l'Estat o protegit del lliure mercat, com és la sanitat, com és l'educació, com són les pensions, estan veient-se cada cop més amenaçades pel capital financer. I per tant, d'alguna manera, el que es va donant és aquest desmantellament progressiu de l'estat del benestar. En el cas dels països, a més en vies de desenvolupament, el que anem veient és un clar augment de la privatització de tots els béns comunals, de la terra, de l'aigua. Veiem en el cas de desplaçaments d'indígenes i de molta gent en terres com Guatemala, etc. Un tercer element que provoca aquesta acumulació per despossessió de la qual us parlava és la profunda asimetria que existeix entre les rentes del treball i les rentes del capital. Suposo que a tots els sonarà el nom d'aquest famós economista francès Piketty. Segur que alguns n'heu sentit a parlar perquè ara és l'economista d'alguna manera de moda. El que ell ens ha fet evident i ens ha posat sobre la taula és que en aquests moments existeix un capitalisme que en podríem dir patrimonial. És a dir, aquelles persones que tenen o aquelles institucions que tenen capital són capaces de fer rendir això molt més que el rendiment que pot arribar a generar el treball. Això fa que d'alguna manera, o ha estat provocat d'alguna manera, per una manca d'una fiscalitat més progressiva, és a dir, la necessitat d'uns impostos que redistribueixin aquesta riquesa. I, per tant, l'impacte que té la fiscalitat en les rentes del treball en aquests moments és molt més elevat que el que té sobre les rentes del capital. Un altre element que ens va explicant com aquestes èlits transnacionals es van fent cada cop amb més acumulació de poder. I finalment, de tot això se'n deriva una pressió molt forta per realitzar polítiques de reducció de la despesa pública i dificultat per part dels estats de realitzar aquestes polítiques redistributives. M'agradaria citar en aquest moment el papa Francesc, que ens diu: l'adoració de l'antic vedell d'or ha trobat una versió nova i despietada en el fetitxisme dels diners i en la dictadura de l'economia sense un rostre i sense un objectiu veritablement humà. Avui en dia hem de dir no a una economia de l'exclusió i la desigualtat. Aquesta economia mata. Això són paraules de l'encíclica del papa Francesc, on ens estan fent evident aquest gran repte de la gran desigualtat que vivim en aquests moments. Aquesta setmana, ho comentàvem a més venint amb el director de Càritas de Barcelona, aquesta setmana ha sortit l'enquesta de les dades aquestes de l'INE, l'enquesta de condicions de vida, que ens feia evident, ens donava aquesta xifra, que la taxa de persones en risc de pobresa o exclusió social a Espanya ja arriba gairebé al 30% de la població. Era només, si podem dir només, del 26% a l'any 2010. Un de cada 4 i estem arribant-nos, aproximant-nos a una de cada 3 persones a l'estat espanyol en risc de pobresa o exclusió. Això el que acaba provocant és el trencament del contracte social. És a dir, aquell consens històric que s'havia donat entre capital i treball s'ha trencat. La desigualtat econòmica és el pitjor enemic en aquests moments de la democràcia i la lluita contra aquesta desigualtat és el primer gran repte que tenim en el segle XXI. El segon repte del qual us volia parlar aquest matí és la plena dignitat de la persona. Fixeu-vos com, històricament, i segur que molts heu sentit aquesta frase, dèiem, o antigament dèiem, que el treball dignifica, veritat? Sempre s'ha dit això, i és veritat que alguna cosa hi ha certa en aquesta afirmació quan hem construït una societat on el treball és l'eix central de les nostres vides. I, de fet, la realització personal passa moltes vegades, o la majoria de vegades, per l'èxit professional. A mi m'agradaria anar un esglaó més avall i parlar d'alguna manera que el que ens ha passat és que hem construït una societat on els nostres drets estan lligats totalment a la integració en el mercat laboral. És a dir, avui en dia, si jo vull tenir una targeta sanitària i gaudir del dret a una sanitat pública, he de tenir una feina. Si vull un permís de residència en aquest país, he de tenir o demostrar que puc tenir una feina. Si vull garantir el meu dret a un habitatge digne i, per tant, poder tenir o llogar un pis, tenir un lloguer, em demanaran presentar una nòmina. Si vull gaudir d'un envelliment digne,
i per tant comptar amb una pensió, he d'haver tingut feina durant tota la meva vida. Els nostres drets en aquests moments queden íntegrament subjectes a la capacitat d'estar i de participar en el mercat laboral. I això estaria molt bé si poguéssim garantir d'alguna manera la plena ocupació. Però què passa amb els nostres drets quan vivim en una societat que té un 25% d'atur? I en el cas dels joves, més del 50%. On queda la dignitat de la persona quan literalment no hi ha feina? Hem passat, per tant, del somni de la plena ocupació, que és un somni del qual encara molts parlem, i mirant amb un horitzó futur, potser el que haurem de parlar d'alguna manera és el somni de la dignitat de la persona i, per tant, no caure en l'ocupació a qualsevol preu. Per quines raons s'ha donat, d'alguna manera, aquest creixement tan gran de l'atur en el nostre país i de la precarització laboral? Primer de tot, per, com dèiem abans, l'impacte de la globalització. Sabem que la globalització ha descentralitzat tots els processos de producció, el treball s'ha dividit a nivell internacional, ara es dissenya un producte als Estats Units, es fan les seves peces a la Xina, s'ensamblen a Turquia i s'acaba venent aquest producte a Espanya. Aquesta divisió internacional del treball ha acabat produint el que alguns experts anomenen la igualació de drets laborals a la baixa. És a dir, aquells països on els drets laborals eren menors que el nostre, en comptes de veure com han incrementat o han millorat els seus drets laborals, hem vist com nosaltres, després de successives reformes laborals, hem anat perdent drets. Una igualació de drets laborals a la baixa. Les grans masses aturades, també en el nostre país, una de cada 4 persones, acaben creant allò que Marx anomenava els exèrcits de reserva. És a dir, sempre hi haurà algú disposat a treballar per menys sou i en pitjors condicions. Per tant, anem cada cop a treballs més precaris. Cal sumar a aquest fet la creixent desprotecció social. El paper dels sindicats ha entrat en crisi i sobretot la consciència de classe. Si els sindicats havien de protegir els treballadors, la pregunta és qui protegeix els aturats, quin és el seu espai de socialització que els permet d'alguna manera establir xarxes de protecció social. Ho podem veure en casos molt clars, aquest element que alguns han titulat com la refeudalització de les relacions laborals. És a dir, si abans el sindicat o d'alguna manera els treballadors podien unir-se per defensar els seus drets, en aquests moments, per exemple, podem veure amb aquesta vaga que està havent-hi dels treballadors de Telefònica, suposo que ho sabeu, no sé si heu llegit al respecte, però és realment curiós com Telefònica al llarg dels anys, diguéssim, el que ha anat fent és anat externalitzant tots els seus treballadors tècnics amb empreses pròpies del mateix grup, amb una condició, que és que cap d'aquestes empreses tingui més de 50 treballadors perquè no puguin muntar un comitè d'empresa. Amb la qual cosa han acabat creant 670 empreses amb treballadors completament desprotegits, amb una incapacitat de protegir els seus drets laborals. Això el que acaba generant és un procés de desafiliació i desafecció respecte al lloc de treball. Abans la fàbrica, podríem entendre en l'època industrial, era el lloc de socialització dels treballadors. En aquests moments aquest lloc ja no existeix. Els treballadors, molts són autònoms, altres treballen des de casa i no hi ha un espai de socialització dels treballadors per a reivindicar els seus drets. A més, s'acaba consolidant aquesta figura dels treballadors pobres, aquells treballadors que fins i tot treballant amb el seu salari no arriben a les condicions mínimes de vida. Les xifres ens diuen que eren de l'ordre del 12% a l'any 2012. Cal sumar-hi això, a nivell sociodemogràfic, el que coneixem com a la generació perduda, la nul·la o la incapacitat que tenim d'incorporar-nos en el mercat, d'incorporar els joves en el mercat laboral. Aquest més del 50% d'atur juvenil se li suma aquest fenomen dels ninis que ni treballen ni estudien. El 25% dels joves espanyols entre 15 i 24 anys ni estudia ni treballa, fent el 15%, que era la xifra mitjana de la OCDE. Tot això el que ens ha acabat provocant, aquest fenomen, diguéssim, d'un atur galopant, de treballadors pobres, d'una generació jove perduda, ens acaba generant una tendència també dualitzadora. Si abans parlàvem, la societat s'està veient dividida per culpa de les grans desigualtats, la societat s'està veient també dividida per culpa de la incapacitat d'accedir al món laboral. I per tant tenim tota una massa de gent, els que podríem anomenar insiders, que d'alguna manera viuen o tenen una certa estabilitat, i els outsiders, que constitueixen el que un sociòleg molt conegut, Guy Standing, ha anomenat com el precariat. Estem vivint el naixement d'una nova classe social, que és la classe social precària. Està caracteritzada per la fragilitat i la precarietat de les seves condicions laborals i sobretot per l'enorme vulnerabilitat vital
que es deriva d'això. No es tracta només d'un baix nivell salarial, o no només de la falta de feina, sinó també de la falta de recolzament comunitari i social en el temps de necessitat. No sabem com treballar, com acollir, com acompanyar, com crear comunitats entorn d'aquest precariat. El precariat és, doncs, un col·lectiu heterogeni, caracteritzat per aquesta falta d'articulació social. Com ho fem, doncs, per recuperar la dignitat de la persona? Algunes pistes, 3 pistes molt ràpides. Primer de tot, visibilitzar el que anomenen l'economia de les cures o l'economia de los cuidados. És a dir, les feines de casa, d'acompanyament de la gent gran, de cura dels nens. Són feines que han estat llargament invisibilitzades. Recuperar en aquest sentit polítiques com les de la llei de dependència, que ara estan oblidades i defenestrades, per visibilitzar i fer aflorar aquest tipus d'economia que existeix, que és real i que sosté la nostra societat. Una segona pista, un segon element que ens permetria també augmentar o millorar la dignitat de les persones són mecanismes com els de la renda garantida de ciutadania, que és un salari ciutadà mínim per a aquelles persones que no troben treball ni el podran trobar. I, per últim, evidentment, com deia al principi, deslligar una sèrie de drets, com poden ser la sanitat, com poden ser les pensions, del fet de tenir o no tenir una feina. Preguntem-nos tots, polítics, sindicats, moviments socials, tota la ciutadania, quines institucions i quina organització social necessitem, no perquè tothom tingui feina, que sembla, o com hem dit, que evidentment en aquests moments es fa impossible a qualsevol preu, sinó perquè tothom pugui viure dignament. Si canviem la pregunta, potser canviaran també d'alguna manera les respostes. El tercer repte, em permetreu que agafi una miqueta d'aigua? El tercer repte del qual us volia parlar és el divorci entre poder i política. Aquesta és una expressió, és una frase del sociòleg polac Zygmunt Bauman, segur que el coneixereu, no? I ell ens diu que hem arribat en un moment, és a dir, en el segle XXI, en què s'ha produït un divorci entre aquells que haurien d'ostentar el poder, que són realment els nostres polítics, i el poder que tenen. Per què podem afirmar això? Ho podem afirmar, primer de tot, perquè hem passat d'una política nacional territorial a una política global. És el que coneixem d'alguna manera com la crisi dels estats-nació. Seguim governats per estructures de caràcter nacional o territorial quan els problemes que tenim són problemes globals. I no hem estat capaços de crear unes institucions supranacionals que siguin democràtiques i que prenguin d'alguna manera les sobiranies per prendre aquelles decisions necessàries per canviar les polítiques en aquests nivells globals. Aquest és el primer element pel qual podem dir que el poder i la política han entrat en conflicte. El segon element és l'existència d'una èlit transnacional. A què ens referim amb això? Doncs ens referim al següent. Les 80 persones més riques del món tenen tanta riquesa com els 3.500 milions de persones més pobres. Aquesta és una xifra que és alarmant, és una xifra que ens donava Oxfam Intermón en un dels seus darrers informes que es deia governar per les èlits. I el que posava el focus era en el següent. Existeixen unes èlits, és a dir, unes capes socials molt riques que viuen completament desconnectades de les necessitats i de les preocupacions vitals de la gran majoria de la població. Són aquestes èlits transnacionals, d'alguna manera, qui ostenten i tenen el poder a través de la pressió que són capaces d'exercir a lobbies, a polítics, etc. Per tant, es dona aquest divorci cada cop més gran entre poder i política. Per últim, un tercer punt també important a tenir en compte, en aquest sentit, és la crisi del poder occidental, d'alguna manera, i l'emergència cada cop més de nous pols d'influència. Sabem que s'està consolidant un món cada cop més multipolar. Han aparegut els anomenats BRICS, segur que heu sentit també aquesta expressió, Brasil, Rússia, la Índia, Xina i Sud-àfrica, com a potències emergents. I per tant, els actors internacionals clàssics tenen cada cop menys capacitat d'influència. Què és el que acaba provocant aquest divorci entre poder i política? Primer de tot, una gran desafecció dels ciutadans respecte de la política tradicional i un gran descrèdit de la política institucional, alimentat i amanit per grans casos de corrupció,
per als casos de portes giratòries i de l'entrada de molts polítics a dintre dels consells d'administració de les empreses. Per tant, això acaba generant per part dels ciutadans una gran desafecció respecte a la nostra democràcia. Perquè s'ha reduït d'alguna manera aquesta democràcia i la vida política dels partits a qüestions merament procedimentals, a guanyar eleccions cada 4 anys. I per tant, aquesta escassetat o absència de mecanismes de participació ciutadana, més enllà de la via electoral, ha acabat eclosionant en moviments que tots coneixeu, i ara justament fa 4 anys, com el moviment del 15M, on una de les frases més utilitzades per aquest moviment va ser justament aquesta: no ens representen. La frase aquesta que cridaven molts dels manifestants del 15M ara, no ens representen, això fa evident, aquest no ens representen, el divorci entre el poder i la política. Aquells polítics que ens haurien de representar en aquests moments no ostenten el poder real per fer-ho. Molts van dir que d'alguna manera aquests moviments, el 15M, no havia servit per res, però vivim de fet aquests dies un petit tsunami electoral que ens està fent evident que les coses estan canviant, i esperem que canviïn d'alguna manera cap a bé. En aquest sentit tenim tots i totes una gran responsabilitat de realment aprofitar aquest moment per construir aquestes noves institucions. El repte és doble, per tant, en aquest sentit. Aquest divorci entre poder i política ens mostra un doble repte que té una clau local i una altra clau global. En termes locals, el repte és de construir nous processos de transparència, de fer net amb la corrupció, que hi hagi una clara regeneració política i sobretot d'una democràcia cada cop més participativa. Això és en clau local, però en clau global també és molt important la lluita contra el frau, l'elusió i els paradisos fiscals que permetin que es donguin aquestes èlits transnacionals, perquè generen aquesta opacitat necessària per a aquestes èlits es puguin moure. També acords i treball per a organitzacions supranacionals com les Nacions Unides dotades realment de poder, que siguin organitzacions democràtiques, i també d'espais segrestats com el G20 o el G7, on participen d'alguna manera només països occidentals. Per tant, per recuperar d'alguna manera el poder que necessita la política, tenim grans reptes en clau local i en clau global. El quart repte al qual em voldria referir és el repte de viure en la diversitat. És un dels grans reptes que tenim en aquests moments com a societat. A nivell demogràfic, d'alguna manera, si féssim una descripció ràpida de com són les nostres societats i sobretot la societat europea, hem vist com ha incrementat substancialment, de fet a tot el món, l'esperança de vida. I aquest fet, combinat amb la baixa natalitat en els països occidentals, està donant lloc a societats cada cop més envellides, rejuvenides per la immigració que ha arribat els últims anys. Estem vivint, de fet, una crisi del model de família tradicional i consolidació de nous models de família multigeneracionals, amb un gran impacte, sobretot, diguéssim, de la incorporació de la dona en el mercat laboral, també en l'àmbit polític. Alhora, però, sembla que aquesta Europa envellida, diguéssim, cal posar-la en el mirall d'una Àfrica, per exemple, rejuvenida o clarament, diguéssim, que prendrà la presència central en el creixement mundial els propers anys. Es creu que els propers anys el 60% del creixement vindrà dels països de l'Àfrica subsahariana i, de fet, també de l'Àsia del Sud. Però si dintre d'aquesta diversitat mundial en la que vivim hi ha dos grans reptes que estiguin relacionats, són els següents. El del nou context migratori, com us deia, la societat espanyola, i ho sabem, ha vist incrementar el nombre d'immigrants del 2% a l'any 2002 al 12% a l'any 2012. Aquest increment del 10% implica una entrada neta de 4 milions de persones en el nostre país. Molts historiadors diuen que aquest és un fenomen que no s'havia donat mai que no fos en els cas d'una guerra, diguéssim, o en els casos de fams prolongades. I això ha estat provocat d'alguna manera també per aquest augment, diguéssim, o aquest boom de l'economia en aquest país. La mala gestió del fet migratori podria fer rebrotar, i de fet ho estem veient en Europa, en alguns països, com la nostra veïna França, podria fer rebrotar moviments de caire xenòfob i racista. Però l'immigrant és, com a darrera baula d'alguna manera de la cadena de la nostra societat, sempre el boc expiatori, és l'ase dels cops, al qual culpar els nostres mals. Tot i això sabem, i s'ha demostrat, que l'impacte de la immigració és positiu en termes econòmics i que aporten molt més del que reben.
ha estat fruit, de fet, aquesta immigració del boom econòmic i, de fet, amb l'arribada de la crisi, aquesta immigració o aquest flux migratori s'ha aturat, no? Arribant a tenir un saldo migratori negatiu a l'últim any, de fet. No? Però el repte que ens planteja la immigració en el nostre país és molt elevat, no? I cal fer-hi front d'alguna manera. Per viure en la diversitat cal atendre també el nou context religiós o interreligiós. La pluralitat religiosa i la convivència de diferents creences en un món globalitzat ha vist la seva cara més bèstia i la seva culminació en aquests fenòmens relacionats com l'estat islàmic. El nostre islamòleg de capçalera, a Cristianisme i Justícia, el Jaume Flaquer, que em sona que fa poc va estar per aquí, també per Tarragona, no? Ens diu sempre que l'islam està en guerra, però no contra Occident, sinó que l'islam està en guerra d'alguna manera contra ell mateix. És a dir, estem davant d'una gran divisió del número de confessions islàmiques que s'enfronten entre elles i que tenen a Occident i el seu paper en l'escenari internacional com a pretext o excusa. Tanmateix, jueus, cristians, musulmans, creiem en Déu, en un Déu que ens crida a tots, homes i dones, a viure junts, a conèixer-nos i a estimar-nos en la riquesa de les nostres diferències. Per tant, la valoració positiva de la diferència és un objectiu fonamental que ens cal aconseguir a través d'un treball inesgotable d'educació intercultural. Cal traslladar-nos d'alguna manera del paradigma de la multiculturalitat al paradigma de la interculturalitat. No? És a dir, estem cridats a integrar d'alguna manera la diferència mitjançant la construcció de societats basades en la justícia i en una interdependència solidària. Em permeto, en aquest cas, citar de nou el papa Francesc quan ens diu que el diàleg interreligiós és una condició necessària per a la pau al món. I, per tant, és un deure per als cristians, així com per a totes les altres comunitats religioses. Tot això ens aboca a un cinquè repte que he volgut anomenar crisi de civilització, no? I que té molt a veure amb el nostre model de vida. És la crisi d'alguna manera ecològica, la crisi del model de consum. No? Perquè és que més que una crisi econòmica, el que estem vivint realment és això, és una crisi del model de civilització. No? Els ciutadans i ciutadanes europeus, en la seva gran majoria, assumim la idea de que la societat de consum actual encara pot millorar en un futur. No? I mentrestant, hi ha grans masses de la població globals, grans habitants del nostre planeta, que esperen acostar-se al nivell de benestar material que tenim a la Unió Europea. No? Tot i així, sabem i som conscients que el nostre nivell de producció i de consum s'ha aconseguit a base d'esgotar els recursos naturals i energètics en el nostre planeta. No? Coneixeu aquest concepte del pic del petroli, no? Que és aquesta idea de que hem arribat en un punt en el qual el planeta no és capaç de generar tot el petroli que realment estem consumint i, per tant, estem en caiguda després d'aquest pic, consumint més petroli del que realment d'alguna manera podríem restituir. No? Res de tot això és nou. Les investigacions i els científics més lúcids ens han estat donant senyals d'alarma constants des dels anys 70 fins ara, de que prosseguir amb les tendències de creixement actual, no? El resultat més probable per al segle XXI és un col·lapse de la civilització. Avui se'ns acumulen doncs, totes aquestes notícies entorn també del canvi climàtic, no? Que ens indiquen que la via de creixement és ja d'alguna manera un genocidi a càmera lenta i que el declivi en la disponibilitat d'energia barata, els escenaris catastròfics d'aquest canvi climàtic que comentàvem i les tensions geopolítiques per als recursos ens mostren tendències de progrés del passat que s'estan trencant. Això que us acabo d'explicar forma part d'alguna manera d'un manifest que és última crida. Hi ha un conjunt d'intel·lectuals i de professors, de gent del món acadèmic, del món polític, que han fet aquesta última crida a aturar un model de civilització que ens porta d'alguna manera a l'autodestrucció. És a dir, un model basat en el creixement entra en una gran paradoxa. És a dir, necessitem una societat que creixi constantment perquè si no creixem no sabem funcionar, però si creixem destruïm les bases naturals que fan possible aquesta societat. No? Tot això es dona també perquè hi ha un substracte cultural que d'alguna manera ho permet, no? I ho està sostenent. Com diu Bauman novament, hem passat de ser ciutadans a consumidors. La manera que tenim de relacionar-nos amb el món, la nostra manera d'actuar i d'interrelacionar-nos és a través del consum. Fixem-nos, no? Com a les places públiques i als espais públics, abans
clarament gratuïts i plens de gent, doncs ara estan plens de terrasses, no? Perquè la manera que tinguem de relacionar-nos és sentar-nos en el bar a consumir d'alguna manera. No? Per tant, aquesta imposició de la societat de l'hiperconsum, no? Té un gran impacte deshumanitzador i desmobilitzador. El pare Rupe, qui va ser general dels jesuïtes, de fet d'aquests dies celebrem 50 anys del seu nomenament, ens deia el següent: «Hay que formar personas verdaderamente libres y no esclavos de la sociedad del consumo». Hem d'entendre la societat del consum com l'esclavatge modern. Això s'ha donat també per una certa homogeneïtzació cultural del món, és a dir, tot el món assimilat al model de vida occidental. La resta de civilitzacions no tenien el nostre model de vida i s'ha acabat assimilant el model occidental com el nou marc de referència. El repte és, doncs, enorme en aquest sentit i és per això que seran necessaris realment canvis radicals en els nostres models de vida, en les nostres formes de producció, en el disseny de les ciutats i en l'organització territorial, no? I sobretot en els valors que sostenen i guien tot això. Necessitem una societat que tingui com a objectiu recuperar l'equilibri amb la creació, amb la biosfera, amb el nostre planeta, i utilitzar la investigació, la tecnologia, la cultura, l'economia, la política, de la manera més creativa possible per avançar cap a aquest objectiu. Sembla ser que la propera encíclica que traurà el papa Francesc parlarà justament d'aquesta qüestió, del tema de l'ecologia, no? I de ben segur que tindrà un impacte notable fent-nos notar que cada cop més doncs aquest tema és central i és realment vital per al sosteniment de la vida humana. Finalment, doncs, una síntesi. Us parlava d'aquests 5 grans reptes per a la nostra societat globalitzada, ferida i canviant. No? Els grans reptes són, com us deia, primer de tot, la gran desigualtat que és creixent i que assota a les nostres economies. Segon, la plena dignitat de la persona humana i, per tant, no el treball a qualsevol preu, sinó la dignitat humana com a horitzó. El tercer gran repte és el divorci entre el poder i política i, per tant, la construcció de noves democràcies que ens permetin fer una ciutadania molt més participativa. El quart repte, viure en la diversitat, la gestió del fet migratori i també del fet religiós en les nostres societats. I per últim, aquesta crisi del nostre model de vida, del model de civilització. Com us deia al principi de tot, no estem vivint una època de canvi, sinó que realment això és un canvi d'època i, com veiem, les coordenades, com us deia, del nostre món estan canviant. Són noves preguntes, no, encara no, deixeu-me un últim punt, si em permeteu. Són noves preguntes que ens surten, no? Noves preguntes per intentar respondre als reptes d'avui, però creiem, almenys des de Cristianisme i Justícia ho creiem així, no? Que tot això i tot aquest canvi necessari, tota aquesta transformació, no és possible si no ho dotem d'una certa ànima. I que té, segons el meu parer, molt a veure amb una cosa que alguns anomenen al principi esperança. I és que, de fet, en el món podríem dir que hi ha 3 tipus de persones. No? Hi ha persones, és a dir, aquelles que neguen el sentit a tota esperança. Són aquelles que, com deia Sartre, consideren que l'home és d'alguna manera una passió inútil i que l'última paraula en el món doncs, la té el mal, la tenen les derrotes, la té el fracàs. No? Així realment és difícil de creure que la transformació del nostre món és possible. No? Hi ha un segon grup de persones, però, que són més aviat positives, no? O podríem dir optimistes. Aquestes persones optimistes són les que creuen que tot sortirà bé. Crec que avui en dia ser optimista també és una mica il·lusori, i no sé si podem ser realment optimistes veiem com està el nostre món. Però les persones que sostenen el principi d'esperança són un tercer tipus de persones. No? Són aquelles persones que potser no són optimistes però perquè no creuen que tot sortirà bé, però el que sí que creuen és que allò que fan per canviar el món té realment sentit. El principi esperança és aquell que ens diu que potser no tot és possible, però és veritat que els impossibles passen. I per tant, de fet, d'alguna manera, la història també ens demostra que aquests impossibles han passat. Si fem una mirada a la història recent, hi ha hagut grans canvis, no? I grans transformacions que semblaven realment impossibles. L'abolició de l'esclavatge, per exemple, no? El sufragi universal i, per tant, l'accés també de la dona i de tota la societat dels ciutadans amb el dret a votar en les democràcies. Les jornades laborals de 8 hores en èpoques en què el treball era realment d'esclavitud. No? Tot això va ser conquerit gràcies a l'esperança, a la creença de molta gent de que els impossibles
passen. Ara ens toca a nosaltres, d'alguna manera, ser aquests homes i dones que construeixin una nova societat. I, si em permeteu, acabaré citant novament el papa Francesc, aquest nou papa, que el citem molt, però potser si ens el prenguéssim realment, seriosament, alguna cosa canviaria. Ell ens convida, d'alguna manera, a alliberar-nos de les estructures que no ens permeten ser servidors dels altres, i, per tant, dotar d'alguna manera d'ànima aquesta acció nostra, acció com la que fan molts dels treballadors i voluntaris de Càritas. I ens diu el següent: més que la por a equivocar-nos, espero que ens mogui la por a tancar-nos en les estructures que ens donen una falsa contenció, en les normes que ens tornen jutges implacables, en els costums on ens sentim tranquils, mentre fora hi ha una multitud famolenca i Jesús ens repeteix sense cansar-se: doneu-los menjar vosaltres mateixos. Ara sí, gràcies.